Aquest 12 de setembre, les 95 escoles bressol municipals de Barcelona obriran les seves portes per iniciar un nou curs amb prop de 8.000 infants. Malgrat que la demanda atesa pel que fa al nombre de places és del 60%, el regidor d'Educació, Gerard Ardanuy, ha recordat que des de l'inici del mandat han entrat en funcionament 3 nous centres i encara se n'han de fer 3 més. Serà difícil segurament arribar en aquest 40%, arribar a cobrir el 40% d'aquesta demanda no atesa. Venim d'una demanda coberta d'un 35%, d'un 40%, hem fet un salt qualitatiu molt important, no podem pretendre fer salts qualitatius d'aquestes característiques any a any, no? Requereix un esforç importantíssim, que nosaltres, repeteixo, l'hem focalitzat en millorar i en posar accents de qualitat en el nostre model actual. Així, per tal de continuar amb l'aposta per la millora de la qualitat d'aquest servei, l'Ajuntament de Barcelona posa en marxa aquest curs una sèrie d'iniciatives, entre les quals destaca un nou protocol per tal que les famílies que hagin patit una situació de pobresa sobrevinguda puguin accedir a bonificacions del preu de l'escola en qualsevol moment del curs, i no només a l'hora de realitzar la matrícula com passava fins ara. El que estem fent, facilitant, és establir uns ponts, unes passarel·les que ens ajudin a que aquestes famílies que entrarien dins l'exercici, dins el curs acadèmic, en aquesta situació de pobresa sobrevinguda, puguin costejar, puguin mantenir els seus fills a les escoles bressol municipals. En aquest nou curs, a més, una 60ena d'alumnes de cicle formatiu superior d'educació infantil podran incorporar-se a 30 escoles bressol a través de la modalitat formació professional dual, que combina estudi i treball. També s'ha programat un reforç del suport educatiu per atendre el període d'adaptació dels infants d'entre 1 i 2 anys. L'obertura d'alguns centres durant el cap de setmana per a famílies amb fills amb necessitats educatives especials i una implementació de la formació per als professionals de les escoles bressol.